Hola, sóc el Manel Fuentes i la veritat és que passo tota la setmana molt atrafegat. Al matí intentant esbrinar i explicar l'actualitat i a la nit fent cantar els famosos en un programa de televisió. De manera que quan arriba el cap de setmana tinc ganes d'escapar-me a la muntanya. Tinc moltes ganes d'Andorra. En definitiva, tinc moltes ganes de neu. Hola, em dic Josep Agram i la meva vida és un repte constant. Cada dia intento superar límits per sentir-me viu i lliure. Esquiar em fa sentir llibertat absoluta i fer-ho a Gran Valira, l'estació més gran del sud d'Europa, és una cosa que no té preu. Tinc ganes de neu. Hola, sóc l'Aina Clotet i des que sóc petita que tinc la sort de dedicar-me al que més m'agrada, que és actuar, però quan comença el fred també intento recuperar una de les passions que tinc de petita, que és esquiar. I aquest any tinc ganes de neu. Hola, som els germans Torres. Estem aquí a la cuina al nostre dia a dia per fer feliços a la gent. Igual que a les nostres receptes tenim els nostres secrets, tenim un de molt ben guardat. Tenim ganes de neu. Hola, em dic Tomi Robredo, el meu esport és el tennis, sempre viatjo amb la meva raqueta. També sóc un gran aficionat a la neu i per això aquest any he escollit anar a Gran Valira a fer la pretemporada, perquè puc gaudir de la muntanya, de l'esquí, d'un gran gimnàs i també de l'espa a acabar el dia. Però sense oblidar-me la raqueta, tinc ganes de neu.